Bernal, president de la penya barcelonista d'Albalà de la Ribera, Josep Enrique Fol, president de la penya barcelonista d'Almussafes, Joan Baptista Ferrando, alcalde de l'Ajuntament d'Albalà de la Ribera, Gabriel Latorre, tinent d'alcalde de l'Ajuntament d'Albalà de la Ribera, Ana Badia, regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Albalà de la Ribera, i Salvador Torres, president de la Federació de Penyes Barcelonistes de València i la Marina Alta. En primer lloc, Emili Bernal, com a president de la penya barcelonista d'Albalà de la Ribera, dirà unes paraules. Bé, poc ens pot dir. Gràcies a tots. Gràcies a l'amic Fol, al regidor de Cultura, a l'alcalde, que no hem tingut cada problema. No us han tingut cada problema de celebrar este acte, als meus penyistes i sobretot a la penya Santovera, que han vingut de Múrcia, no sé si està penint. Bon dia a tots. Jo el discurs que tenia preparat me l'ha xafat perquè era tot d'agraïments i ara ja no puc agrair a ningú. Bueno, a algú queda per agrair. Vull remarcar l'agraïment al Futbol Club Barcelona, representat així per el senyor Pau Vilanova, que a banda de senyor és un amic. I vull que li faci extensiu aquest agraïment a tot el departament de penyes, perquè cada vegada que hem anat allí ens han tractat com a persones, no, més que persones, amics, socis, penyistes, molt bé, ens han tractat magníficament. Volia també fer una referència a la penya Santovera, ja ho he dit l'Ajuntament, tots ens han donat el màxim suport. També Salva Torres, el president de la federació, que ha sigut el nostre enllaç permanent en Barcelona i ens ha solucionat molts problemetes, que no són problemes, però que el dia a dia se tenen que anar traient-los, perquè si no a última hora passa el que passa. Però, més encara que ningú, tinc que agrair a totes les penyes. Les penyes i penyistes que esteu aquí són els que fan la festa i són els que donen l'èxit d'un esdeveniment com este. I des d'ací vull animar també a les penyes perquè l'any següent a veure si s'animen i fem un altre aplec i que puguem anar tots i disfrutar-ho en bona companyia. Visca el Barça i visca les penyes! Ara es van lliurar uns obsequis commemoratius del desè aplec de penyes barcelonistes de València i la Marina Alta. Anirem nombrant les penyes que han assistit. Salvador Torres, president de la Federació de Penyes Barcelonistes de València i la Marina Alta. Bé, poca cosa més, ja he parlat bastant en el col·loqui. Agrair-vos que estigueu aquí, també, com han fet els dos presidents, agrair als dos presidents. Crec que aquesta nit dormireu bé, perquè vos veig desmillorats. No ho sé, m'agrada més com esteu així catxondos contra mi, posant-me crítiques i de tot, però avui no sou vosaltres. Per tant, deixeu-vos que aquesta nit dormin, que descansen i demà segurament, els dilluns, tornaran a la guerra amb tota seguretat. Perquè així esteniu, perquè som dos cracs. Som dos cracs i per mi encantat d'haver-vos ajudat. Al Pau també, dir-li que gràcies per haver vingut. Sempre el tenim per així, sempre que li ho demanem. Ell mai diu que no. I la veritat que és una persona que agraeixo molt que tot allò que diu, allò va a missa. I això és d'agrair, és d'una directiva, de veritat. El senyor alcalde, també. I vam estar així parlant d'un dia, dic a veure què passa, perquè clar, cada vegada que vas entrevistar-te en un polític o un alcalde, tens certs temors. Alguns el reben bé, els altres no t'acaben de fiar de tu i sempre tens algun problemeta o no.
Però en aquest cas ens va dir que a tot que sí. Sí, dic, no n'hi ha temps ni a debatre res, és a dir, que estarem a segona hora debatint. En 5 minuts vam acabar la cosa. I la veritat és que és una persona de paraula que també ha complit i tot el meu agraïment en nom de totes les veïnes nostres. I finalment el Paco Clos, aquell jugador que miràvem tots escapar-se per la banda i que a passes de Schuster feia bastants gols, doncs tenia més cabell aleshores. Aleshores, donar-li les gràcies. Ahir parlàvem els dos i no sabíem en quins jocs ens havíem vist. Els dos patim una mica de memòria i miràvem a veure, repassant. Segur que avui, amb la paella, amb tota aquesta gent i amb el caloret que pega, segurament se'n recordarà per sempre d'on ens vam trobar per última vegada. Res més, visca el Barça i visca la nostra terra. Li dona un obsequi Paco Clos a José Luis Pol, president de la Junta de Empresaris, i també a Enrique Bernal, president de la Junta de Comunista de la Vara de la Llibertat. Crec que estic bé tot, que felicitar-vos a vosaltres perquè al final ens reuniu, felicitar el grup i desitjar-vos sort als dos candidats que n'hi ha per ell. Pues gràcies per haver vingut al Balat, per haver escollit el Balat, per a fer la trobada vostra. L'Ajuntament vol fer entrega d'un obsequi al Futbol Club Barcelona. I per últim donem la paraula a Pau Vilanova, membre de la Junta del Futbol Club Barcelona. Molt bona tarda, moltíssimes gràcies, senyor alcalde, autoritats, presidents de la federació, Joan, molt content de tenir-vos aquí. Una noia de la penya dels Almogàvers Perrotxins i un membre de la penya de la Nova Lloreda de Badalona. A tots els que heu vingut aquí, des d'on sigui, per aportar el vostre gra de sorra. Moltíssimes gràcies per ser avui aquí. Visca el Barça i visca les seves penyes. El senyor Pau Vilanova fa entrega de un obsequi a Joan Batista Ferrando, alcalde de la Vara de la Ribera. També un obsequi per a Josep Enric Fol, president de la penya barcelonista d'Almussafes. I també a Enrique Bernal, president de la penya barcelonista del Val de la Ribera. I ara anem a començar a lliurar els obsequis commemoratius del 10 aplec de penyes barcelonistes de València i la Marifat. With time the child was
Ara sí, posem el punt i final a aquest acte institucional i ens traslladem tots al Poliesportiu Municipal d'Albalat, on anem a provar la paella valenciana. Gràcies a tots. Calorem, que salli un euro. Tingueu una bona tornada a casa. Moltíssimes gràcies per acollir-nos. Moltíssimes gràcies, Salva. I el que ens queda d'aquí la temporada és animar el nostre equip, estar al costat de l'equip, apoyar-lo, recolzar-lo perquè puguem fer molts aplacs d'aquests celebrant tots els títols que ens hem proposat celebrar. Per tant, moltíssimes gràcies per estar avui aquí. Visca el Barça, visca les Penyes i visca, com diu l'amic Salva, a terra. Enguany el triplet! El triplete, enguany!